Saber trobar el camí entre l'obaga de la fronda. Saber extraviar-se en el doll de la foscúria. Saber com perdre's i fer vies sense pressa. I solcar entre conflents i petjar el verd de l'herba humida, aquest verd de vora el riu, el verb de l'aigua que s'escola. Saber desaparèixer en el silenci d'aquest somni i sutjar sota un dosser de branques el desig en la penombra. No hi ha temps sense aventura, ni avenir sense memòria. Saber trobar el camí que mena al clar del bosc. Saber, per sempre més, tornar a perdre el rastre.